El tall en el subministrament va afectar diversos abonats de Tibissa que es van quedar sense electricitat durant dues hores llargues. Aquest nou incident se suma al que ja van patir a l'agost quan 3.800 abonats es van quedar a les fosques durant tres hores. La reiteració i sobretot la manca d'informació que reben de la companyia Endesa quan es produeix un tall estan duent el consistori al límit de la paciència. No pot ser el que, que marxi la llum i que els veïns amb tota la raó te demanen exigències com a Ajuntament i tu no sàpigues què respondre perquè realment eh, l'empresa de llum doncs, no et diu absolutament res, encara que truquis molt de, des de part de l'Ajuntament. Veïns i comerciants es queixen per la situació, per l'impacte que té sobre l'economia local. I vam pensar, bueno, ara deu de vindre, deu vindre i va tardar més de dues hores. I aquí estàvem, doncs que clar, la gent s'hi venia a comprar, no hi havia llum i això és el de menys, és que la màquina de tallar el pa no, no podíem servir la gent. Bueno, pues una mica els inconvenients de que la gent se va quedar sense llum, eh, les neveres van baixar de temperatura... En una nota de premsa, l'alcalde Jordi Jardí qualifica el servei elèctric d'autèntic desastre i insisteix a assenyalar que no és acceptable que on més producció elèctrica es genera a la Ribera d'Ebre siga on la xarxa siga tan deficitària. Un extrem que fons d'Andesa han negat en declaracions a la CN assegurant que el servei a és excel·lent com el que presten a la resta del país.